Bé, bona tarda. Torno a ser en Sitka 73, en Xavi per la gent que em coneix, i continuem aquí fent unes petites proves amb aquest petit esquema de xarxa que hem anat fent, doncs, la instal·lació de diferents serveis, com seria el DNS, l'SSH, el DHCP, el servidor Apache, i ara procediríem a fer, doncs, el que seria la instal·lació del proxy. Val? Només hem de dir que un proxy de connexió a internet és un servidor que fa d'intermediari entre els PCs d'una xarxa interna i el router de connexió a internet. Val? O sigui, entre els PCs interns, un que actuarà com a servidor d'aquests clients, que tindrà el servei de proxy i la seva sortida a internet. De forma que quan un usuari hagi d'accedir a internet, el seu PC realitza la petició, doncs, en el propi servei intermediari, és a dir, en el proxy. I aquest és el que realment, doncs, decideix, doncs, si transmet aquesta petició o si per contra la filtra. Val? Això ens permet, doncs, que les diferents peticions que ens puguin fer clients de la xarxa, ja sigui pel protocol HTTP o sigui el de consulta de pàgines web, nosaltres puguem decidir, doncs, aquests continguts web o aquestes pàgines web, si s'hi poden accedir o no s'hi poden accedir. També hi ha altres paràmetres que es podran configurar, com seria el temps de connexió, la velocitat de descarga, els propis continguts o inclús les pròpies adreces IP o per MAC dels propis clients, per tal d'otorgar o denegar, segons la nostra conveniència, doncs, aquest servei. Posteriorment, quan un servei o una petició per part d'un client sigui acceptada, el que es farà, doncs, el proxy farà un reenviament de les dades, o sigui, farà, enviarà les dades a internet o farà la cerca a internet de les dades requerides pel client, i posteriorment, quan ja vingui les dades de retorn, doncs, farà, doncs, l'encaminament o la transmissió d'aquesta petició que ens ha fet el client. No? Per tant, el que hem d'entendre és que el client ja no té connexió directa amb el que seria internet o una sortida d'internet directa, sinó que prèviament totes les seves comunicacions o peticions passen prèviament, doncs, per aquest servidor intermediari, que és el que decideix de si es transmet, si no es transmet o si la filtra. Què faríem? Doncs, aquí com a introducció us he preparat unes petites diapositives que acaben d'explicar, doncs, el que és el proxy. Doncs és un servidor cau que té, és un servidor proxy intermediari que té incorporat un sistema de memòria cau. Què vol dir el sistema de memòria cau? Doncs és el sistema de memòria caché, és a dir, té una part de memòria la qual conserva, doncs, totes les cerques recents que s'han fet, i així ens aporta una major velocitat a l'hora de fer les cerques per part dels nostres clients, perquè prèviament es comprova si està dintre la memòria cau, i si està, doncs, ja retorna la resposta. D'acord? També un proxy és una eina que actua entre dues xarxes, o sigui, en el nostre cas, doncs, entre una xarxa local composta per un Windows XP i un client Ubuntu, i un servidor que és el que li configurarem, doncs, el que serà el servei de proxy. Val? Aquí veiem que el proxy també actua sobre les peticions bàsiques de comunicació a internet, HTTP i HTTPS, i bàsicament el que podem dir és que, a banda de que pot ser configurat com un proxy transparent, és a dir, invisible pels usuaris, en aquest cas el que farem serà configurar un proxy tradicional, en els dos casos, tant si és transparent com si és tradicional, el port que s'utilitza per defecte és el 3128, és a dir, totes les direccions o totes les peticions que fan els nostres clients es redirigeixen cap a aquest port. Val? Què ens ofereix Squid? Doncs ens ofereix la possibilitat d'establir regles de control d'accés. Això ens permet establir polítiques d'accés d'una forma centralitzada i simplificant l'administració d'una xarxa. També està composat o integrat amb el que seria el servei de DNS, és a dir, quan el Squid fa una execució d'un nom de xarxa, doncs prèviament, doncs, també en fa la consulta en el que seria en el nostre DNS, que també en aquest cas, doncs, tenim configurat. No? No seria recomanable utilitzar, doncs, per alguns serveis com el servei de correu, el POP3, el Telnet, l'SSH i alguns altres, doncs, utilitzar el que seria el proxy. Bàsic, i moltes vegades pel que més l'utilitzem és pel filtratge, doncs, de pàgines web.
Aquí, la diferència entre un proxy transparent i un proxy tradicional és que els clients necessiten en el seu navegador doncs, ser configurats per tal de que utilitzin el proxy. Val? Com es fa això? Doncs accedint en el propi navegador de cada un dels clients i en les preferències doncs, configurar el que seria doncs, el nostre proxy. En aquest cas, fruit de proves anteriors, ja hi tinc la IP que correspon en el meu servidor, que seria aquest, és el que actuarà com a servidor, tot i que ara no tenim configurat el servei de proxy. Però en el moment que ho configurem, doncs, s'haurà d'introduir aquesta variable tant en un navegador d'aquest client com en un altre navegador. Val? És a dir, en tots els navegadors s'hauria de fer exactament el mateix. Si tanquem la pestanya, cancel, i close ja ho farem a posteriori, i comprovarem doncs, que ens estarà funcionant. Ara aquesta xarxa està configurada de manera que cada client té també una sortida per internet, ja que tenen una adreça NAT tant una com l'altra, és a dir, cada màquina té dues interfícies de xarxa. El que farem serà doncs, configurar un petit proxy aquí en el nostre servidor, que ho farem doncs, a través del paquet SQuIC 3, que tant podem escollir de fer-ho per forma de terminal, és a dir, per configuració de fitxers, com l'opció que més gràfica a través doncs, del webbing, que és la que utilitzarem. Doncs procedirem a fer-ne en aquesta primera part doncs, la instal·lació del proxy a través del webbing. Ens en situarem en el servidor i el que farem doncs, és accedir en el propi webbing que ja hi tenim instal·lat, juntament amb els diferents serveis que hi tenim configurats i bàsicament, doncs, prèviament, que moltes vegades ens dona errors de funcionament i és perquè hem fet una mala configuració a vegades doncs, d'algun dels nostres serveis. Com per exemple, perquè el proxy ens funcioni correctament a dintre el que seria dels clients, una de les principals normes que s'han de seguir és que els propis clients, amb una bona configuració de xarxa, a la porta d'enllaç doncs, sigui el propi servidor. Si recordeu en algun vídeo anterior que vam fer la instal·lació del servei de DHCP, aquest pas no el vam tenir en compte, però ara sí que seria necessari doncs, de reconfigurar-lo o d'establir-lo per tal de que els nostres clients, la seva porta de sortida, ja que en aquest cas, tot i que hi tenim dues targetes de xarxa a la llarga quan fem algun altre servei, ens quedarà amb una sola targeta interna amb la qual no tindria sortida directa a internet. Hem de fer doncs, que cada client, la seva sortida a internet o la seva sortida a la xarxa exterior, doncs, passi a través del nostre servidor. Com es farà això? Doncs, a través de comprovar, en aquest cas, de que dintre la configuració de les peticions IP que ens fa el nostre client, o ens fan els nostres clients de xarxa, doncs, l'encaminador, el servidor intermediari, doncs, sigui el propi servidor. Per comprovar-ho, només hem d'anar realment en algun dels clients, en aquest cas anem en el Windows, i comprovem que la porta d'enllaç, és a dir, l'encaminador per defecte del client sigui el propi servidor. D'acord? Si això ho tinguéssim buit, doncs realment el que no ens estaria actuant aquí com a porta d'enllaç i no ens donaria servei. Sí que tindríem sortida a internet, però a través de la xarxa NAT que té configurada aquesta màquina virtual. Val? O sigui, sí que sortiria, tindríem tot el proxy configurat, però no ens funcionaria perquè la porta d'enllaç no estaríem fent el camí correcte doncs, dels paquets i de les peticions dels diferents clients. Un cop haguéssim comprovat això i ja sabem que ho tenim doncs, correcte, que els dos clients ja tenen la seva porta d'enllaç corresponent al que seria el nostre servidor, el que hem de fer doncs, és ja procedir a la instal·lació, que podem fer-ho doncs, a partir de la cerca dels paquets i a veure si ens troba el nom del mòdul doncs, per procedir a la seva instal·lació.
Encara no ens l'ha trobat. Ens buscarem per Proxy Squid. Proxy Squid. Aviam, ara sí que ens l'ha trobat. Val? Aquí tenim diferents cerques que ens ha donat i el que és important doncs, és el nom del mòdul. Només l'hem d'escollir i un cop l'haguem escollit, aquí ens diu que l'executable Squid 3 no existeix, si tens instal·lat, corregeix la configuració del mòdul. Val? I aquí Webmin pot instal·lar doncs, el servidor Proxy Squid fent aquí i de manera transparent. Què fa? Doncs que en el moment que executem, executa en segon terme doncs, el que seria doncs, la corresponent instrucció per terminal per tal de fer la instal·lació del propi paquet de Squid 3 per procedir després a fer les configuracions. Això trigarà una estoneta, està descarregant, es van descarregant. Vale, aquí ja veiem que ens ha començat Squid amb un número de procés i la instal·lació s'ha efectuat doncs correctament. Inclús veiem que a dintre la carpeta servidors ja ens apareix el que seria el servidor de Proxy Squid ja instal·lat. D'acord? Ja el tindríem aquí doncs configurat. Parlarem de lo que seria una mica aquesta interfície, que el que podem veure és que hi han diferents icones les quals ens permeten doncs, de fer diferents configuracions. L'important són tres, que una, en aquest cas, és la de configuració de ports i de la xarxa, val? Que aquí el que se'ns permet doncs, és configurar-nos al nostre gust el tipus de proxy i el tipus de port o el número de port que vulguem utilitzar. Per defecte, aquests valors ja estan col·locats amb el port corresponent de comunicació. Altres espais que podríem observar és doncs, dins de l'ús de la memòria doncs, que podríem configurar doncs, limitar l'espai de la memòria del disc i en aquest cas doncs, l'espai de memòria cau que tinguéssim. Podríem configurar-hi també altres espais de memòria per tal de que funcionin com a memòria caché. Però l'important de tot són aquestes tres icones, la de ports a xarxa. Aquí a controls d'accés el que farem doncs, serà aquí definir-nos les nostres pròpies regles i aquí doncs, com les anirem aplicant. Aquí en veig algunes de creades i el que farem doncs serà doncs, suprimir-les, perquè aquestes són corresponents a les proves que he anat fent prèviament. I el que hem de fer doncs, és anar-les esborrant. En aquest cas no les traurem, però sí que aquí en crearem de noves, que és aquí on nosaltres és on ens dona el joc per crear les diferents regles i com s'apliquen aquestes regles. Aquesta part d'aquí també és molt important perquè Proxy, per tal de configurar-la de forma transparent, s'interrelaciona molt amb el que seria amb el firewall. I dintre de Linux, el firewall, el que es contempla són les més coneguts com les IP tables. Val? És a dir, regles que s'estableixen en els protocols de comunicació que ens determinen doncs, si els ports són engegats, si es permeten la comunicació a través dels ports i com es fa el redireccionament doncs, de les diferents targetes de xarxa doncs, perquè els paquets d'entrada d'una targeta de xarxa doncs, tinguin sortida en una altra. És a dir, fer el redireccionament entre targetes de xarxa i de paquets de xarxa doncs, perquè vagin seguint el camí que seria correcte. Val? En aquest cas doncs, ja tindríem instal·lat el que seria el servidor proxy i en un proper vídeo el que farem doncs, ja és començar a jugar amb les llistes de control d'accés per veure com podem acceptar i denegar diferents peticions dels nostres clients. Val? A partir d'aquí doncs, ja ho aniríem doncs, configurant. Doncs, fins al proper vídeo i bona tarda.